Està clar que el Partit Popular ha estat en l'oposició, el treball que ha fet el Partit Popular en aquesta oposició ha sigut un treball molt intens, molt gran, des de lo que era la nostra feina. En aquest moment tenien que fiscalitzar, tenien que controlar, tenien que també fer propostes, tenien que fer tot allò que hem cregut que era convenient i era bo per a ciutadans i per als nostres veïns de tavernes, i estem satisfets d'aquest treball que hem fet, que ha sigut un treball molt intens. En quant a la gestió del govern, jo crec que en aquesta gestió hi ha hagut un oblit general. Ha sigut un oblit de la gent, de les necessitats de la gent, tant a nivell d'associacions com a nivell de la gent particular. Hi ha hagut un oblit en quant a les necessitats també d'inversió del tipus que fora. Els serveis també han estat abandonats en molts casos i puntualment en uns temes que no tindrien que haver tingut aquest abandó, com ha sigut parlant del pàrquing, un pàrquing que tindria que haver-se posat en marxa, que tindria que haver estat a disposició dels veïns. Hem vist com s'ha tardat molt en posar-lo en funcionament, i una absència total i absoluta de polítiques d'ocupació que pogueren permetre tindre il·lusió als nostres veïns. En quant al tema econòmic, és cert que s'han fet moltes actuacions, però hi ha que ser clars, és que hem pujat els impostos. Quan s'ha arribat a aquestes situacions ha sigut perquè els impostos en tavernes han arribat a pujar-se respecte a lo que hi havia en la legislatura anterior un 30%. I això ha obligat per un costat, que rascaren la butxaca als nostres veïns, i per un altre a obtindre també uns resultats que han vingut molt bé, tinc que dir-ho, que han vingut molt bé aquests resultats per a l'Ajuntament, inclús en un moment difícil. I en aquest moment tan difícil es havia d'haver pensat en que aquesta reducció d'impostos que podia haver-se fet, encara es pot fer actualment, no s'ha produït, i això ha fet que crearen excedents, i això és el que no trobo correcte. Està bé que s'adeqüen els impostos a la necessitat d'un col·lectiu, però això té que comportar en un resultat, té que revertir en benefici dels veïns, dels col·lectius, i no ha sigut així. Així hem vist que en la indústria no han vist una creació, no han vist potenciar per a res la indústria en tavernes. De fet, recentment n'hi ha necessitat d'energia elèctrica, de subministre elèctric en un polígon per a permetre la creació i poder desenvolupar aquest polígon, i l'Ajuntament es gira cara a l'altre costat i no facilita aquesta possibilitat de tindre llum, i ho deixa en mans de València, quan tenia l'oportunitat de dir així estic, vull tirar endavant, per així és per on necessite que vagin els cables, o per així tens que portar la llum, no és prou. València ja ho durà. Mira, no, és que és taverna. En quant al turisme, realment poc han pogut avançar, o res, en turisme. Encara hem vist en la platja com estem pendents de fer el famós col·lector, que anem a acudir a una pròrroga, anem a sol·licitar la pròrroga per a poder-lo construir, i estem exactament igual. Si ja parlem de l'agricultura, doncs idem de lo mateix, no hem arribat a asfaltar en recursos propis ningú camí rural, ni s'ha fet res per promocionar aquesta agricultura. En quant, si tinc que ressaltar, tinc que dir que en la política d'ocupació que s'ha fet en tavernes, la que ha vingut d'altres administracions, perquè des de tavernes realment poc. Inclús si tenim una escola-taller, només la podem tindre 6 mesos sense possibilitat d'allargar-ho a l'any, i és perquè en el seu dia el govern actual va desmantelar les aules de formació.